Fluvià Òptics comença l'any amb canvis als seus establiments. Per conèixer el motiu i també els detalls, donem pas una setmana més al nostre company Adrià Jiménez, que es troba amb Miquel Fluvià per donar-nos més detalls d'aquest trasllat. Ens trobem una setmana més aquí a Fluvià Òptics. Estem amb el Miquel Fluvià. Hola, Miquel. Hola, bones. Ens trobem a una setmana del trasllat i ens agradaria saber una miqueta les raons que us han portat a fer-lo. Sí, com dius, ara d'aquí una setmana doncs, tancarem com a servei d'òptica doncs, la vista òptica del carrer Sant Esteve 12 i el traslladem aquí a Fluvià Òptics. L'objectiu bàsic que buscàvem és donar un millor servei doncs, als clients. Com? Doncs, oferint quatre òptics optometristes que simultàniament estan treballant el servei doncs, dels clients i aconseguir-ho a través d'una sala d'entrenament visual oberta simultàniament a dues sales d'òptica i optometria, també totalment equipades, cosa que fins ara d'això és totalment innovadora a totes les comarques gironines. Què vol dir totalment equipades? Si totalment equipades vol dir que tant un centre com l'altre, els dos gabinets que tenim d'optometria, doncs, per exemple, tenen un aparell com aquest. Doncs en una hi tenim un retinògraf, l'altre tenim un OCT. Què fan aquests aparells? Doncs estudien la retina, no? Fan una foto de la retina i l'OCT, a part de fer una foto de dues dimensions, ens la fa de tres dimensions i veus totes les capes de la retina. Això és un aparell totalment necessari per fer diagnòstic, per trobar problemes de glaucoma i fer prevenció. Segons l'OMS, el 80% de les cegueses, si es detecten prematurament, doncs es poden tractar i evitar. I llavors, bàsicament, doncs, aquests dos gabinets de gabinets que ens permeten doncs, poder incidir en la salut visual de la gent, la gent de la Dolot i la Garrotxa, i oferir un molt, molt millor servei. Doncs t'agraïm, Miquel, que ens hagi explicat una miqueta les raons que us porten a fer aquest trasllat. Molt bé, gràcies.